Hola, nens i nines. Vos faré una sèrie de vídeos breus per ajudar-vos a utilitzar les eines de G Suite. En aquest cas, el primer que heu après a utilitzar o que esteu utilitzant, i sobretot a les meves classes, és el Classroom. Jo m'he fet un compte de correu d'alumne, com si fos un alumne, per tant, veig el mateix que veig vosaltres. Si veig, aquí diu alumneramon@a.facés.org, d'acord? Però bé, aquesta adreça oblideu-la, no importa que l'utilitzeu, i simplement la utilitzaré per fer vídeos per ajudar-vos a resoldre dubtes de la classe d'informàtica. Tenim les aplicacions de Google, que són aquest puntet d'aquí, pitjam, i a nosaltres ens interessa anar a Classroom. Pitjam aquí on diu Classroom, n'hi ha moltes més per avall, però ja més endavant hi ha altres vídeos, ja mirarem i explicarem com van. Pitjam Classroom i se mos obri la pestanya amb els Classrooms que tenim. Jo en aquest cas som alumne de tots els Classrooms des de tercer fins a sisè. Vosaltres segurament tindreu aquí la d'anglès, la tutora, el meu, potser teniu Arts and Craft, cada mestre que tingui Classroom i vos hagi convidat a la seva sala. Imagineu-vos que jo som un alumne de tercer B i pitj aquí damunt EO de tercer B. Molt bé. Vosaltres esteu veient la única activitat que de moment hi ha. Aquesta setmana aquesta activitat acabarà i la setmana que ve n'hi haurà una altra que dirà pràctica 2. Aquesta segurament desapareixerà i hi haurà pràctica 2. Me'n vaig a l'activitat que m'ha mandat en Ramon i llegesc detingudament l'enunciat, que és important llegir l'enunciat, i després, per facilitar la feina, a cada un de vosaltres vos he posat un document individual i vos fixareu que du el vostre nom. En aquest cas, el mestre Ramon ha enviat a l'alumne Ramon el document i posa alumne Ramon. Jo el que he de fer és pitjar aquí. No pitjeu aquí perquè el borraríeu, ni pitjeu entregar perquè m'ho entregaríeu en blanc. El que heu de fer és pitjar damunt el document. Pitja aquí. L'avantatge que té Google és que sempre tot se guarda. Que ara deia, mira, faré l'activitat 1 i 2 i ara ja no tinc més temps, me n'he d'anar a dinar o és hora d'anar a dormir, no passeu pena. Tancau, Google sempre ho guarda. D'acord. Teniu 5 activitats. Se tracta de fer les activitats, però això vos explico un altre vídeo perquè, si no, és massa llarg i matem. Molt bé, gràcies.